La campanya de vacunació contra la grip als centres d'atenció primària. L'objectiu és cobrir els grups de població que poden tenir complicacions en el cas de contraure el virus, com ara majors de 60 anys, malalts crònics, embarassades, obesos mòrbids i persones internades. Bona nit. Està ingressada a l'Hospital Mútua de Terrassa la dona de 50 anys, veïna d'Igualada, que dissabte a primera hora del matí va ser segrestada, robada, violada i apunyalada. El presumpte agressor és Tomàs Pardo, conegut com el violador de Martorell, que complia condemna per un delicte similar, però que va sortir de la presó amb un permís penitenciari de tres dies. 60.000 visitants han omplert el cementiri municipal entre el dia de tots sants i els dies previs. El dispositiu especial ha comptat amb un autobús gratuït, un servei de neteja i ornamentació dels nínxols i amb un taxi adaptat per traslladar pel complex funerari les persones amb mobilitat reduïda. El Sant Cristòbal, el Javec, el Manu Lanzarote i el Vallès visualitzen l'acord signat el mes de març amb una presentació conjunta al camp municipal de Can Anglada i amb un miler de jugadors dels quatre clubs de futbol sobre la gespa. tret de sortida a la campanya de vacunació de la grip als centres d'atenció primària. Es pretén cobrir els grups de població que poden tenir complicacions en el cas de contraure el virus. Es calcula que la vacuna en persones grans redueix el risc en un 80%. Aquest dimecres ha començat la campanya de vacunació de la grip als centres d'atenció primària. Al Camp Nord ja s'han administrat les primeres vacunes, generalment a persones grans incloses en el grup de risc establert pel Departament de Salut. L'objectiu de la campanya és precisament cobrir el màxim de població que pot tenir complicacions en el cas de contraure la grip. Majors de 60 anys, malalts crònics, embarassades, obesos mòrbids i persones internades. Aquesta malaltia pot ser especialment greu en aquesta població, de manera que pot inclús posar a causar una malaltia que estigui doncs, molts dies a casa, que pugui eh, necessitar ingrés hospitalari o inclús que li ocasioni la mort. Mm? Llavors hi ha un grup que és un grup que no per la seva morbiditat, sinó per la seva situació, que és les embarassades. Aquest també figura com a prioritari. El virus del grip muta cada any, per la qual cosa cal renovar la vacuna. Els símptomes són semblants a les d'un refredat, però més acusats. Febre alta, mal de cap, dolor muscular i esgarrifança són els més habituals. Bé, si ets una persona que no tens cap factor de risc, doncs et quedes a casa, amb antitèrmics, molt de líquids i bueno, ja està, dos o tres dies i ja podràs sortir a anar-te'n a la teva feina habitual. Si ets una persona amb uns factors de risc, has de fer el mateix, has de seguir medicant-te de lo teu, però a més, si la cosa veus que no va bé, has de parlar amb el teu metge. Es calcula que la vacunació de la grip en persones grans redueix el risc de complicacions greus o mort entre un 50 i un 80%. Els caps mantindran durant dues setmanes hores específiques matí i tarda per la vacunació. Per rebre-la, cal demanar cita prèvia. Està ingressada a l'Hospital Universitari Mutua a Terrassa la dona de 50 anys, veïna d'Igualada, que dissabte a primera hora del matí va ser segrestada, violada, robada i apunyalada presumptament per Tomàs Pardo, més conegut com el violador de Martorell. Pardo compleix condemna de 26 anys a la presó de Ponent per un delicte similar i hauria agredit la dona en un permís penitenciari de 3 dies. El diumenge a la tarda se li acabava el permís, però va ser arrestat unes hores abans a la capital de la noia acusat de segrestar aquesta altra dona. El detingut va abordar la víctima a la sortida de casa seva. Se la va endur fins a una zona boscosa de Castellbisbal on la va violar, li va robar diverses pertinences i la va apunyalar al coll. La víctima es recupera de les ferides de gravetat a Mutua. Els Mossos d'Esquadra van poder localitzar-la perquè ella mateixa va trucar a emergències amb el seu telèfon mòbil. El Consell Comarcal donarà cobertura jurídica als ajuntaments que mobilitzin pisos buits i els posin a disposició de la ciutadania a preus socials. La Comissió Mixta d'Habitatge i Serveis Socials del Consell s'ha trobat aquest dimecres per primera vegada. La reunió ha servit per posar en comú els problemes i mancances dels municipis i la visió jurídica d'un grup d'especialistes de la Universitat Autònoma de Barcelona. Que hem la Comissió Mixta d'Habitatge i Serveis Socials del Consell Comarcal del Vallès Occidental s'ha reunit aquest dimecres a primera hora, un únic tema a l'ordre del dia donar cobertura jurídica als ajuntaments per fer front a una contradicció, la manca d'habitatge a preus socials per una banda i l'ampli ventall de pisos buits per l'altra i estaven convocats els responsables polítics i tècnics dels municipis de més de 50.000 habitants. La regidora d'habitatge, Lluïsa Melgares, hi ha assistit en representació de Terrassa. A la reunió també han estat presents representants comarcals i un equip d'especialistes de l'Autònoma que està elaborant un informe per ajudar els municipis que volen mobilitzar habitatges buits dins del mercat social, treballar el tema de la pobresa energètica o el de les ocupacions el que volem és donar cobertura jurídica als municipis que ja fa temps, com és el cas de Terrassa, que estan treballant en matèria d'habitatge i que estan intentant mobilitzar al màxim aquells habitatges buits per tal de posar-los a disposició de la ciutadania. La regidora Melgares ha destacat que Terrassa expedienta i multa els grans tenidors de pisos buits des de 2012 amb el suport d'experts de la Universitat de Barcelona amb el professor Ponce al capdavant. Melgares creu, però, que aquest és un problema de tots els municipis i de la Generalitat i que cal eines comunes per fer-hi front. El que sí que és veritat és que si no hi ha recolzament per part d'un organisme com el Consell Comarcal hi ha ajuntaments que ho tindran difícil perquè sí que són processos nous, processos complicats i que necessites molt de personal per portar-los endavant. Nosaltres vam fer aquesta aposta en un moment, teníem prioritats i vam pensar que això era una prioritat, i la veritat és que la història després et dona la raó perquè la situació que hi ha és molt complicada i bueno, hi hem d'estar tots junts. Aquest dimecres s'ha fet una primera reunió per posar en comú els problemes i mancances amb què es troben els municipis i la visió jurídica del grup d'especialistes de l'Autònoma, capitanejats pel professor Joan Amanós. A principis de 2017, l'informe que donarà cobertura jurídica als municipis hauria d'estar enllestit. El centre reempresa de Catalunya ha arribat ja a les 1.000 transaccions. Es tracta d'un mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses que va impulsar la patronal SACOT l'any 2011 i ja compta amb 70 punts d'atenció a tot Catalunya, 6 d'ells a la comarca. El Centre Reempresa de Catalunya ja ha arribat a les 1.000 transaccions. Aquest mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses el va impulsar la SACOT l'any 2011 i ja compta amb 70 punts d'atenció a tot Catalunya, 6 d'ells a la comarca, un centenar d'entitats col·laboradores i 150 consultors. La patronal Terrasenca estima que amb totes aquestes operacions s'han mantingut més de 3.200 llocs de treball i s'ha generat una inversió global de 49 milions d'euros. El comerç és el sector més beneficiat pel programa Reempresa, ja que suposa el 36% de les operacions. El segueix l'hostaleria amb un 30% i els serveis amb un 27%. Lluny queden la indústria amb només un 6% de les operacions i la construcció amb un 0,6%. Precisament la indústria és el sector que necessita més inversió per completar la transacció, 167.000 euros de mitjana per l'alt volum de maquinària i instal·lacions que es traspassen. El preu mitjà de l'operació en els serveis és de 49.000 euros, en el comerç, 46.000, en l'hostaleria, 40.000 i en la construcció, 66.000. Dos de cada tres reemprenedors són homes i en el cas dels sedents el perfil està més equilibrat. On hi ha més diferència és en l'edat. Un 30% dels sedents són majors de 60 anys, sent el principal motiu del traspàs la imminent jubilació del propietari que no pot donar continuïtat a l'empresa. Força per darrere hi ha el canvi de professió, motius personals canvi de domicili o problemes de salut. A l'altre costat de l'operació, el gruix dels reemprenedors, un 35%, tenen entre 40 i 50 anys. Com millorar la gestió del temps és un element clau en la nostra societat. La recerca de l'eficiència i l'eficàcia en tot el que fem en són dues de les causes, però la importància també recau en la nostra qualitat de vida. Tot plegat es treballa des de la iniciativa per a la reforma horària, una idea amb la que l'Ajuntament de Terrassa hi està compromès i que ara difon amb un cicle de jornades a la Masia Freixa. La primera s'ha fet aquest dimecres i ha comptat amb l'economista i psicòleg Lluís Casado per aprofundir en la reforma horària en l'àmbit dels serveis públics i l'administració. Tot i que és un dels sectors en el que més s'ha avançat, Casado creu que el principal repte és ara resoldre les contradiccions que han sorgit. Jo penso que l'administració pot endegar ja, com que podríem dir, una, una fase nova per enfocar el tema del temps, que té a veure més que amb el disseny de polítiques de flexibilitat horària, de conciliació, que ja s'estan fent, té més a veure amb com conjuguem els resultats, és a dir, l'eficàcia del servei públic, amb les necessitats de les persones, amb un lema que, si vols, és una mica, una mica genèric, però és hi ha, hi ha vida més enllà del treball, eh? la, vida, la vida social, la vida, la vida comunitària, la vida familiar, i fins i tot la vida personal, també han de tenir espai, eh? A, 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 entenem, amb els, amb els moments històrics que, que, que estem visquem. El cementiri municipal és visita gairebé obligada per a molts terrassencs i terrassenques el dia de tots sants. Es calcula que unes 60.000 persones s'han apropat al recinte aquests dies. El dispositiu especial per atendre la gran afluència de públic ha comptat amb un autobús gratuït, servei de neteja i ornamentació dels nínxols i un taxi adaptat per ajudar a traslladar pel complex funerari les persones amb mobilitat reduïda, entre altres. Altres coses. Milers de persones visiten el cementiri municipal de Terrassa durant el dia de Tots Sants i les flors agafen un gran protagonisme a l'hora de decorar tombes, panteons i níncols. El cementiri obre les portes a primera hora del matí. En un dia com el de Tots Sants, els visitants han disposat de diferents serveis per millorar l'accessibilitat a les instal·lacions, com un autobús especial gratuït que ha fet el mateix recorregut que la línia 1 des de l'estació del nord fins al cementiri. A més, s'ha ampliat la zona d'aparcament habitual per duplicar-ne la capacitat a la zona est, segons han explicat fons del complex funerari. El dispositiu de Tots Sants també ha comptat amb un servei de neteja i ornamentació dels nínxols i el d'un taxi adaptat per traslladar al cementiri les persones amb mobilitat reduïda. Per moure's per dins les instal·lacions, el cementiri també ha posat a disposició dels visitants un vehicle adaptat per les persones amb problemes de mobilitat. La venda de flors ha anat decreixent en els últims anys i, segons algunes de les persones responsables de les parades de l'exterior, els visitants prefereixen comprar les flors a altres comerços pel baix preu que ofereixen. A més, si es decideixen per flors naturals i no artificials, els encàrrecs són menors i acostumen a ser només d'una rosa. De fet, alguns han apuntat que del 2015 al 2016 gairebé no es fan encàrrecs per tots sants a les floristeries de Terrassa. Durant tot el dia s'han mantingut actius dos punts de música, un de clàssica i un de jazz per acompanyar els visitants. A dos quarts de set s'ha fet el concert de Tots Sants a càrrec de l'Incantari al Temple del Cementeri Municipal, un viatge per diferents cultures del món i on s'hi ha escoltat una arpa cèltica, una cítula o una viola d'arc i una de gamba. Un cicle d'activitats donarà a conèixer a Terrassa la situació de les persones refugiades. Aniran destinades a tots els públics i entre elles hi haurà contes per a infants, diverses exposicions i una conferència impartida pel pediatre Abel Martínez, qui ha estat com a voluntari de Creu Roja als camps de refugiats de Grècia aquest estiu. Un cicle amb diverses accions d'informació i difusió donarà a conèixer a Terrassa la situació de les persones refugiades. L'ha programat la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa sota el nom de Terrassa Refugi. Les activitats aniran destinades a tots els públics i entre elles hi haurà sessions de compte a per a infants que es portaran a terme a les biblioteques públiques de la ciutat, diverses exposicions on es mostrarà la realitat d'aquest col·lectiu i una conferència a càrrec del doctor Abel Martínez de Creu Roja que desenvolupa tasques sanitàries en camps de refugiats de Grècia. El cicle forma part d'un pla municipal de sensibilització perquè la ciutadania comprengui millor el concepte de refugi i informar-la d'aquesta crisi humanitària. En aquest sentit, ja s'han fet dues sessions informatives que han donat a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat. També s'ha explicat de quina manera es procediria a gestionar l'acollida a Catalunya. Les dues xerrades han estat el pas previ per la Constitució al maig de la taula local per a les persones refugiades, un nou espai de participació creat per a plegar persones i entitats interessades en la situació generada pel conflicte de Síria. La seu de la Facultat d'Òptica i Otometria de Terrassa ha acollit aquest dimecres l'inici del cicle del seminari titulat Resistències a la Islamofòbia amb ulls de dones. El cicle s'allargarà fins al 30 de novembre a la UPC i està organitzat per l'Institut de les Desigualtats, la Càtedra Unesco en Salut Visual i Desenvolupament i l'Associació Èlia i Musulmanes contra la Islamofòbia. En aquesta primera sessió, han participat estudiants de la facultat i representants de la joventut multicultural musulmana i musulmanes contra la islamofòbia. El cicle a "Resistències a la islamofòbia amb ulls de dones" col·laboren al Centre de Cooperació al Desenvolupament i l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament entre altres entitats. Ja és oficial. El davanter basc Alberto Gorriz deixa el Terrassa Futbol Club per motius personals. La setmana passada Gorriz ja havia demanat al club la carta de llibertat i aquest dimecres el Terrassa ho ha anunciat a través del seu portal web. El jugador d'un hostiarra que va arribar al club terrassenc aquest estiu procedent del Formentera se'n va després de firmar una actuació global força decebedora. Ha disputat 10 partits de lliga set d'ells com a titular, però el davanter centre abandona el club sense haver marcat ni un gol en aquesta competició. L'única diana que ha notat va ser a la pretemporada en el partit de Copa Catalunya al Camp del Gavà. Alberto Gorriz, que està a punt de fer 24 anys, no ha comptat amb la confiança del nou entrenador Agustín Vaques, amb qui no ha jugat ni un minut. Aquesta baixa s'uneix a les de Fran Ochoa i Marc Vilajosana, lesionats de llarga durada fet que pot obligar el Terrassa a efectuar properament algun fitxatge per reforçar les posicions d'atac. el Sant Cristóbal, el Javac, el Manu Lanzarote i el Vallès han visualitzat l'acord signat el mes de març amb una presentació conjunta dels quatre clubs de futbol al camp municipal de Can Anglada. En total, un miler de jugadors sobre la gespa. El Sant Cristóbal, el Javac i el Manu Lanzarote han fet visible l'acord de col·laboració que van signar el març amb la tradicional presentació dels equips durant el Dia de Tots Sants al municipal de Can Anglada. Aquest any han desfilat 73 plantilles de 4 equips diferents, el Sant Cristóbal, el Java, el Manu Lanzarote i el Vallès. Precisament aquest darrer és el club sorgit de l'acord entre el Java i el Sant Cristóbal i format per les dues directives. El Vallès fue una de las primeras consecuencias. O sea, eh, lógicamente, si uno a otro nos estábamos ayudando, lo que tenía que nacer era un equipo en común de, de formado por la Junta Directiva del San Cristóbal y por la Junta Directiva del JAVA. Des del JAVA, que es destaca que l'acte ha servit per fer visible el treball conjunt entre els dos clubs. Avui és una visualització d'un acord que s'ha fet entre tres entitats que gaudim d'unes instal·lacions que ens repartim, que tenim una, un, uns cossos tècnics que els repartim i hem vist una massa social important que penso que tenim amb l'Ajuntament els tres clubs. És una demostració, no és de força, simplement és de visualització, que crec que és important tenir-la en compte. Les estimacions dels clubs és que s'han mobilitzat quasi un miler de jugadors i jugadores. L'acte ha estat presentat per l'humorista Pep Plaza i pel periodista Àngel Cárdenas. Al final de l'acte s'han sortejat diversos regals on hem destacat tres samarretes del Barça i l'Espanyol, signades per Víctor Sánchez i Sergi Busquets, tots dos exjugadors del Jàvec, i també per Leo Messi. El Club Natació Terrassa i la Unió Excursionista Matà de Pere han renovat el conveni de col·laboració. Així, els socis de l'entitat de la població veïna continuaran utilitzant el rocòdrom per practicar l'escalada i tindran matrícula gratuïta si és que es volen fer socis del natació. El Club Natació Terrassa ha renovat el conveni de col·laboració amb la Unió Excursionista Matadepera per l'autorització del rocòdrom que hi ha a les instal·lacions de l'Avinguda Van Marcet. Aquest acord, que es va signar per primer cop ara fa tres anys, preveu que els socis de l'entitat Matada Parenca puguin utilitzar aquest espai per la pràctica de l'escalada i gaudir de matrícula gratuïta si es volen fer socis del Natació. El Natació, en canvi, rebrà una paga mensual de la Unió Excursionista de Matadapera. El conveni que avui renovem ens permet augmentar l'ús del rocòdrom, una instal·lació de característiques especials que no sovintegen els clubs esportius, motiu pel qual considerem que és positiu apropar-la i posar-la a disposició d'entitats com la Unió Excursionista de Matà de Pera. Nosaltres som 265 socis. I hi ha molts que són muntanyencs eh? I, i escaladors. I aleshores aquests, aquests poden venir aquí a entrenar-se eh? i estar a punt per fer les seves sortides que tenen. El rocòdrom és una instal·lació poc habitual als clubs esportius. El del Club Natació Terrassa, inaugurat el 2005, té una alçada de 12 metres d'alçada i en fa uns altres 12 d'amplada. Compta amb 1.000 preses i està dividit en diverses zones d'escalada segons el nivell. El material utilitzat és fibra de polièster, present als millors rocòdroms del món. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dimecres amb una delegació de la penya barcelonista 1900, encapçalada per la presidenta de l'entitat, Maria Carme Florença. L'entitat ha presentat a l'alcalde els actes de celebració del 61è aniversari de la seva fundació. En concret, està previst fer un dinar commemoratiu al restaurant Imperial el proper 20 de novembre i assistiran diverses penyes de la província de Barcelona, així com socis i simpatitzants de la penya 1900. L'entitat barcelonista compta actualment amb gairebé 400 membres. A la reunió que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia també hi ha assistit el regidor d'esports Dani Nart. Convocada una nova edició del concurs de BBBA de dibuix escolar, la número 36. Els dibuixos s'hauran d'inspirar en sis contes que parlen de l'amistat, el respecte i la convivència, escrits per la terrassenca Júlia Prunés. El certamen està obert a totes les escoles d'educació primària i especial de Catalunya. La Fundació Antigues Caixes Catalanes ha convocat la 36a edició del concurs BBVA de dibuix sota el nom de 6 contes per créixer. La participació és oberta a totes les escoles d'educació primària i especial de Catalunya. Els dibuixos que es presentin s'hauran d'inspirar en 6 contes per créixer que parlen de l'amistat, el respecte i la convivència. Aquests petits relats han estat escrits per Júlia Prunès, escriptora especialitzada en educació emocional. Els treballs premiats seran il·lustrats a un nou llibre de contes de la col·lecció Concurs de dibuix escolar, publicat per Editorial Mediterrània. A més, les escoles obtenen un premi en funció dels reconeixements obtinguts pels seus alumnes, que van des dels 400 fins als 800 euros. L'entrega de premis, que serà el proper dissabte 6 de maig, tindrà lloc al Centre Cultural de Terrassa. A més, els dibuixos guanyadors estaran exposats al mateix centre del 6 al 10 de maig. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.